de Star Wars. Ara feia temps que no li fotíem canya, també, a aquest joc. I hi ha moltes ganes, com sempre. A veure... Vinga, som a l'Imperi. Vinga, va, la primera víctima. Fotem unes granadetes. Per veure si se n'assabenta de qui som. Aquí no hi ha ningú, eh? Por esos puntos de control. Oh, que cabró. Que cabronàs. Vinga, doncs. Ens l'hem menjat, però... ben bona. Vinga, l'habilitat. Molt bé. Los rebeldes van a arrebatarnos un punto de control. Au, que se la mengin aquí. Ja, que lent. El puto costa un altre cop, eh? M'està tocant la pebrotera. Nos prestarà una valiosa ajuda. Són aquí, eh? Són aquí prop. Están tomando un punto de control. Interceptados. Molt bé. Aquí al costat també hi són. Molt bé. Ah, ens ha cascat. Hòstia, m'han cascat. Que cabrons! No, n'hem mort uns quants, no? Sis. No està malament. Oh! Captura del punto de control en proceso. Va, l'hem tret bastanta vida, que això ja fa mal. Agafa-ho! Molt bé. Estamos tomando posesión de un punto de control. Mira, un que ha agafat... s'ha menjat la bombaca aquella que havia posat. Que cabró. M'han caçat. Franc tirador. Va, va, que estic fent una bona partida, xec. Enemigos avistados. Molt bé. Oh, cabronàs. Aquesta arma és nova, suposo que l'has de comprar, perquè crec que jo no la tinc. O sigui, l'has de comprar a part del joc, eh? O sigui, flipeu. Mira-te'l, mira-te'l, mira-te'l. Estan atentos por si apareces Jedi y Skywalker. De dónde estáis.
Ah, aquest és meu, collons, hòstia. Els confong ja. Quin merder que hi ha aquí, col·lega. Epa, meta'l. Va, els estem aturant, molt bé. Podem anar aquí dalt, per aquí? Sí. Va, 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 va. Hemos rechazado a los rebeldes. Continuad con el asalto. Hemos derrotado a Skywalker. Molt bé. Vaig per allà. Vaig per allà. Hòstia, xec, no veig els meus, eh? Com que tenen les lletres blaves, amb la neu no es veu bé. I suposo que també necessito les gafes del cerca, perquè, xiquet, no n'encerto ni una. Vinga, va. Potenciem l'arma. Vinga, doncs, mort. Au, tu també, cabró. Estamos tomando un punto de control. Hòstia, li falta poc, el cabró. Que cabronàs, me l'he menjat. Me l'he menjat, però de quajo. Mamonàs. Estamos tomando un punto de control. Tio, deixa'm passar. Veniu. Ara no venen, seran mamons. N'hi ha un, crec, amagat, i tal. Estamos capturando un punto de control. Hòstia, pel darrere. L'han agafat, mamons. Va, aquí no hi ha ningú. Els estem apallissant, la veritat. Els estem fotent una pallissa de caldeu, però bé. Fotem el camp ràpid. No corren, tio. Cago la puta d'oros. Nos están arrebatando un punto de control. Cabronàs.
Ah, com a mínim m'he fet mal. El taruc aquest. O faruc, no sé com es diu. Tenemos el campo de batalla bajo control. Pronto acabará todo. Hemos derrotado a Skywalker. Va. No hi ha ningú. És molt rar, això. Merda. Por ahí no hay nada, soldado. Da la vuelta. Por ahí no es. Això és el límit. Cuidado, ataque orbital en camino. Mierda. Los rebeldes no están por ahí, soldado. Val, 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 ja ho sé. Ja torno. Vinga, doncs. Me l'he carregat. Bueno, ens hem carregat els dos. Vinga, va, l'habilitat. A veure si la puc agafar. Estic al mig de tot. Tampoc no cal. Queda un minutet. Això està més que acabat. Collons. Quinze, catorze. Quinze morts i quinze eliminacions, o al revés, ho he dit, no sé. La qüestió, que no està malament per fer tant de temps sense jugar. M'animo a mi mateix perquè, si no, a mi ningú m'anima. Quina llàstima, ara que els tenia aquí. Me cago en Déu. Bé, doncs no està malament la partideta. No ha sigut per llançar coets, però bé. Intentarem fer una altra. I ara mateix tornem. Fins ara. Hola, tornem a ser aquí. Bé, doncs farem supervivència de supremacia en Dor, a la Lluna. Que aquesta pantalla està molt bé. Ara, és molt difícil, això també, eh? Val, som els rebels, crec, si no m'equivoco. Mira, aquí tenim una habilitat que la podríem agafar. No, teníem. Ha desaparegut. Mira, allà podem agafar l'heroi. No, merda! Cabrons. Pensava que havia fet escabatxina i no, només n'he mort dos. Abans de cridar Eureka, me n'asseguro, per no fer el ridícul, que més d'un cop ja m'ha passat això. Posesión de un punto de control. Hay soldados ya
L'estan disparant del darrere. Hòstia. Val. Uau, els va pallissar d'aquí dins a la cova, eh? Veniu, veniu. Hòstia, ja està? Que fàcil. Però... Ah, érem més naltros. Val, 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 val. Ara ho entenc. Llavors, no, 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 no sortim. Haurem d'esperar la propera. Perquè sigui més igualada la partida, perquè xiquet. Bé, us volia parlar també una mica dels propers projectes que tinc al cap, una mica, i he estat mirant el joc de Mad Max i la veritat és que m'atrau moltíssim. Es veu un joc senzill, els gràfics no són molt bons, que diguem, però la jugabilitat del joc, l'escenari, l'entorn, la història del joc... que ja sabeu tots que ja hàgiu vist el Mad Max, tant la versió antiga com la versió més moderna, que fa poc van fer, doncs el joc està molt ben ambientat, val? Aleshores, és un dels jocs que m'atrau molt, de moment, entre d'altres, naturalment, però aquest crec que serà el proper, o sigui, la propera... enguany, abans de que s'acabi l'any, m'agradaria acabar algun joc dels que tinc començats i aleshores començaria amb el Mad Max, si per cas. A veure, estic distret ara. No tenim dispars explosius, però em sembla que no tenim pasta tampoc. Sí. Ja està. Perfecte. I ens posarem de color negre, ho sento, però... Ei... Hòstia, ara ens deixa... Ah, això és nou. A veure, això del femení i masculí és la xorrada més gran que he vist. O sigui, el femení, el cinturó un pèl més a dalt, el masculí més a baix. Però a veure, els dos tenen nous. O sigui, no es diferencia gaire. El femení té les espatlles un pèl més cap a baix i el masculí més cap a dalt. Trobo la xorrada més gran del món, però bé, és igual. Tenim... Val, doncs el soldat ombra. I mira, per tocar els collons agafarem el femení. És el mateix, eh? És una xorrada com una casa, però bé. Molt bé. Comencem. Aquí hi ha hòsties, ja. Hòsties bones. Oh, que cabró. Ara que els tenia, hòstia. Sóc especialista en cagar-la, últimament. Però bé, com a mínim sóc especialista en alguna cosa. Això també és veritat. Tot m'ho dic jo mateix. Em dic gilipolles com em dic guapos. Noi, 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 no. No, no. Jau, jau. Jau cap aquí, me cago en Déu. Home. Los rebeldes están tomando un punto de control. Una miqueta torrent, això, eh? De jau, jau, bitxa. Vinga, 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 habilitats. Agafem habilitats, va. Perfecte. Mira, una bombaca. Deixem-la aquí, que no es veu. Avui estic graciós, eh? A mi mateix. Mamon! Hòstia puta! Tres ha quedat! Quina xorra, au! Explota amb la bomba, desgraciat, ja veuràs tu.
No, no, gas, merda. Volia avançar, però... no havia aquest gas verd fastigós. Potenciem l'arma. I de moment estem guanyant, ja és que vaig xina. Encara que no és per sort meva, o sigui, gràcies a mi, no estem guanyant perquè no estic fotent res. Vaig mig perdut. Val, val, val. Bueno, ja no, ha saltat. Hòstia, aquest... ja és el segon cop que em mata pel darrere, el mamonet. I a mi només em mata dos cops, pel darrere. A veure... ja estan avançant, Hem avançat molt, ja. No els veig, Estan disparant, però no els veig. Què? Qui? Mamons! Joder, sempre pel darrere. La veritat, què va? Què? Us... anem, Això m'ha quedat fatal, ho sento. És que em poso dels nervis. Ei, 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 ei... No, aquest és meu. Va, xecs! On sou? Va, anem a pujar escaletes. Los droides sonda han localizado a Skywalker. Está cerca. Disponeos a acabar con él. Venga, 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 venga. Oh, una torreta, sí senyor. Va, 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 va. A veure si la puc instal·lar. No, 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 que m'estan matant, merda. Oh! Hòstia, quina mala sort, xe, quina llet. Me l'he trobat de cara. Vinga, doncs. El último punto de control ya es casi nuestro. Abatid a los rebeldes que queden. Val. Oído cocina. Tenemos dominados a los rebeldes. Crec que m'amagaré com una rata, ho sento, perquè no li agradi, que em fotré aquí. Hòstia, però és que no hi ha ningú. La merda és que no hi ha ningú. Van a arrebatar-nos un punto de control. El emperador nos honra con su presencia. Vinga, doncs. No els he tocat. A més, no els he tocat, seré dolent. Hòstia. No estic fotent res, val. Això va com va, hi ha partides que et surten bé, hi ha partides que et surten com un xurro. Vinga, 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 go, go. Apareix, tio, apareix. Apareix. No apareixes, val. No, fotem-lo allà. Nos estamos apoderando del último punto de control. Joder! Però avui estic... no estic gens bé. A veure, ara m'he perdut, per aquí. No, no, si estic sol. Estic jugant sol, xiquet. Quants som? Sí, en som bastants. Ah! De veritat! De veritat, xe, quina mala sort!
Collons, estava sol. Ara un cony és el puto Skywalker. Hòstia puta! No n'he encertat ni una! Com pot ser això, xec? Estic fatal, eh? Estic malalt i tot! Això ja... no és normal amb mi, eh? Amb aquest joc. Mira-te'l, mira-te'l. Mamon! Cabró! Hòstia puta, no. La veritat, l'estic liant parda però al revés, eh? O sigui, no estic fotent res. 4-10. Què és això? Bé, aquí tenim un bitxarraco, un nou personatge. No! No caiguis, no caiguis! He caigut. A sobre estic petós. Crec que aquesta partida no la penjaré perquè és penosa. Vinga, tal. Apa, cagà. Hemos derrotado a Skywalker. No, he derrotado, eh? No confonguem. Vinga, doncs. Oh, quina mala sort. Collons, som tots aquí. Aquí una bombaca, col·lega, i els petes a tots, eh? Estem perdent una. Com pot ser? Estan recuperant. Va, que agafo l'heroi. Vinga, va, a veure si puc. Si em deixen, sí. Meu. Au, qui m'agafo? Aquest, no? Perquè els altres, veieu? Mira, hi ha tres personatges nous. Contenido no instalado, però suposo que és pagant. Oh! Quins collons, xec, quina mala sort. Bé, hem fet una puta merda de partida. No sé si penjar-la o no, suposo que sí que la penjaré, perquè no tots són flors i violes a la vida, i s'ha de penjar tant lo bo com lo dolent. Però ha sigut bastant penosa, eh? O sigui, penositat total. A menys de vici total, m'hauria de posar en aquesta partida penositat total. No he encertat ni una, xiquet. Això és molt pesat, eh? Ho fan allargat, vinga. Abans era més rapidet, eh, el Star Wars. Ara, quan acabes una partida, cansa molt perquè
triga massa. Vinga, doncs. Ui, aquesta. Sí, senyor. Doncs hi podem morir, en aquesta. A veure. Tenim més potenciadors. No tinc prou pasta, crec. No. Quina mala sort. Ah, mira, podem comprar aquest, encara, un protector nou. Fins i tot això, també, tirador. Ah, tenim coses per comprar noves, eh? Ara ho veig. Bomba de Bacta. Val, sí. Això és per curar-te, val. La veritat és que les coses noves tampoc no atrauen gaire, que diguem. A veure que tenim bloquejat, això. Val. Val. Vinga, doncs això està bé. Fotem-li canya, que hi ha ganes. Ara, coño. No os confiéis. Hay rebeldes cerca. Venga. Un punto de control. Un confidente nos ha contado que Skywalker se encuentra en vuestro cuadrante. Enemigos avistados. Vader se encuentra aquí. Este es el fin. Venga, a ver si hay una buena partideta. Ahora aplastaremos esta rebelión. Enemigos hacia nuestra posición. ¡Oh, por radera, qué cabrons! No me habían visto. Feia estones veu que estaven allà i no me habían visto, eh. Venga, va. Estem avançant. Va, entra, tio. Oh, per haver-me girat, és burro. Ui, quina ràbia me fa això. Vinga, va. Entra. Ja és nostre, no sé, ja l'hem capturat. Perfecte. Va. Vinga, doncs. Que cabrons. Me l'he menjat. Vinga, noi. T'he trobat de cara, ho sento. Oh. Al darrere, ho sento, xiquet. Això em passa per anar de sobrat, eh? Una mica. Oh.
llegado. Cabrons. Ja hem entrat a dins, sí, sí. Defended el punto de control. Los rebeldes lo están tomando. Va, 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 va. Oh, una torreta, sí senyor. No veniu, nens? Veniu. Va. No, no venen, no venen. I m'estic allunyant d'on he d'anar. No hi ha ningú, tio. On són? Nos estamos apoderando de un punto de control. Encaçat. Home, estic fent bona partideta, de veritat. Sí, sí, estic content, perquè aquí la cosa ja canvia una mica amb aquesta partideta. No, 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 per aquí. Ah, bé estan, bé estan, bé estan. Vés-te'n. Tenemos dominados a los rebeldes. Seguid presionando. Nos están arrebatando. Oh, mamón. Oh, mamona, perdó. Vinga, 50 la princeseta. S'ha quedat a mínims. Sí, senyor. Per què vindrà la princesa, crec? No, ja està. Ja l'ha palmat. Reagrupaos. Tenemos que controlar el campo de batalla. Vinga, una pa amb la bomba. Molt bé. Hòstia. Estan avançant, els mamons estan guanyant ja, eh? Estamos tomando posesión de un punto de control. Sí, sí, però ens estan guanyant, xiquet. Enemigos avistados. Va, puja, tio. Vinga, doncs, t'he trobat de cara, ho sento. On són? Molt bé. Enemigos en el área. Hòstia! Me l'he menjat, però ben menjada, eh? Fins a la gola. Nos están arrebatando un punto de control. Nuestros confidentes han identificado a Leia Organa cerca de donde estáis. Hòstia! No l'havia vist del de dalt. Ai, vull dir, el de baix. Hòstia, noi, t'han acribillat, però, eh?
Vinga, doncs, acribillada, sí senyor. Hòstia. Oh, ens estan, però, follant vius, eh? Això que havíem començat bé. Oh, mira. Los rebeldes están tomando. Sí, senyor. Va. Atacadlos en cuanto podáis. Molt bé. Agafarem aquest. Que nadie se cruce en mi cabina. Doncs au, fes alguna cosa, xiquet, perquè... No hi ha ningú? No. No hi ha ningú perquè ja estan... Uah, tio, però s'estan arribant al final, ja. Ens estan donant pel sac. Hòstia, no el mataré, no. Que malament. Fatal. Molt malament com a equip global, eh? O sigui, tots ho hem fet com el puto cul. La veritat. Bé, ara sí que pleguem, ara. Ja tinc una mica el cap ja fins dalt de Star Wars. I espero que us hagi agradat, que hagueu disfrutat com jo. I fins a la propera. Adéu.